Hola, estic esmorzant aquí al jardí de casa, és dissabte al matí. Estic llegint un llibre per no oblidar a on som i el país que tenim com a veí. Qui ens havia de dir que nosaltres estaríem amb aquest pollastre que tenim i, a més, que em toqués tan a prop? Sí, però tot un país està lluitant, està confinat a casa, per la gent, pels afectats, per tots. Ara, en aquests moments, una abraçada és la millor medicina. Nosaltres que som una família de petons i abraçades, una abraçada és la millor medicina que tenim. I això ara és impossible. Mama i papa, ara em repenteixo de no valorar més el nostre temps. Aquells sopars, dinars sobre taules, no hi heu sapigut fer gaire bé. Sempre amb el cony de la merda de la feina, amunt i avall i amunt, i entre altres coses, esclar. No compto gens, però gens amb els polítics, i menys els que ens estan manant. Som un poble, estem units, junts, en aquests moments. Al meu barri, les Comes, tots anem a la una, i això no havia passat mai. Papa i mama, agafeu forces, que aquí a casa i tots el poble estem junts per lluitar per vosaltres, pels afectats, per la gent. Ens en sortirem. Hola, bon dia. Comencem la paella de romaní, que al final, aquesta paella va dedicada als meus pares, que estan ingressats a Dexeus. I vinga, ànims, papes, agafeu força de tot arreu. I nosaltres som família de molt arròs. És el meu primer plat que vaig començar a cuinar, calculo uns 14-15 anys, a casa, junt amb el meu pare, que fèiem l'arròs. I el romaní és important a la família, perquè nosaltres tota la infància hem estat al costat del bosc, tota la meva família ha treballat al bosc. El romaní sempre ha sigut present a casa i a la nostra cuina. És una recepta que ja fa uns anyets que vaig treure, i després veient receptes per ahí ja existeix alguna cosa. Però l'autèntica invent raro que vaig fer és arròs, ceba, un bon caldo, que el tinc aquí, i arròs. Però hi aportarem més fato perquè estar aquí confinats, això és un arròs que és complicat amb els nens, no? A veure, que els hi agrada molt l'arròs, el romaní, però esclar, és un arròs amb molt gust de romaní, intens. Ha de ser algú que digui, ostres, m'agrada molt menjar, o sigui que li agrada molt el gust del romaní. El que farem és, hi posem conill i pollastre. El pollastre aquí fet és una cuixeta, li he tret l'os, ja veureu com el preparo, li donaré un toc meu amb llimona, crec que lliga molt bé el romaní amb llimona. Això és un invent d'ara, no ho havia provat mai, ho provaré, però amb altres receptes sí, però aquí amb la paella a veure què tal com surt. Això és una paella que s'ha de fer amb llenya per anar bé, però avui està plovent, i he intentat posar un toldo, era complicat, i dic, cap problema, doncs el farem amb gas i després farem un toc fumat diferent. També un altre invent. Ahir vaig fer caldo, i el tinc aquí que s'està escalfant. La recepta aquesta la penjaré baix, que tinc un vídeo com fer aquest caldo que vaig fer. Caldo confinat, faltaven coses, però està molt bo, ja l'he tastat i està boníssim. I què necessitem?
Pues pollastre, conill, pebre, sal gruixuda, vale? Tres cebes, una és petita, són dues grosses, però si no, doncs, veus, bueno, 3 cebes normals, vale? Llimona, all que tinc per aquí, el romaní, que el vaig anar a collir ahir, aquí davant de casa, a 200 metres ja tinc romaní, el de bosc, vale? Oli d'aquí a la tossa, la primera premsada, és l'oli del Pineda, boníssim, oli verge extra, d'herbatina, i res més, i jo encara no el que li poso, però és un arròs tècnic, però boníssim si us agrada el romaní, Vinga, i jo cada diumenge n'hi intentant fer un arròs, o sigui, ja per diumenges, Vinga, va, comencem. Vale, primer començarem amb el pollastre, i què farem? Jo ja el que he dit, he tret l'os, la pell és important, és d'aquest pollastre groc, em sembla que és el pollastre del rei, que el venen aquí com es diu? Bueno, és igual. El rei que jo soc republicà, però bueno, és igual. No té res a veure una cosa amb l'altra. És un pollastre molt bo, és important la part cruixent del pollastre, vale? El conill, també farem el conill. El conill ha d'estar tallat molt menut, no el feu molt gros, que a vegades hi ha receptes que posen la peça grossa, no, el conill ha de ser ben menudet, és més gustós, intentem fer-lo bastant i quedar més bo, vale? Molt important, el pollastre i el conill, sal pebral i bé, vale? Força pebre, i jo el que faig és que, bueno, primer de tot és una cosa nova que faig, que li posaré una mica de llimona, és la primera que ho faig, amb una mica d'oli, vale? És la primera que ho faig, crec que li donarà un toc, crec que el romaní i llimona lliguen molt bé, vale? Ara amb el gabinet per dir no talla, i ja ho donarà uns copets, vale? Que entri a dins, i el que dèiem, un gabinet que talli bastant, perquè el pollastre és més tovet, i si no talla el que feu és aixafar, vale? Ben petitet, vale? I tot això ho farem així tant el pollastre com el conill, vale? El conill ja el tinc talladet, o sigui només el que farem, que ho posem aquí al racó, que es vegi bé, el conill hi tirarem força sal i a més gruixuda, remeneu bé, tot això després ja li buscarem l'equilibri, agafem sempre, quan treballem amb les mans, després s'ha de ser net, si no. La pebre, força pebre, hi ha gent que no vol pebre, a mi tant me fa, jo us dic el que crec que toca, el pebre, tornem a remenar, i tornem a fer el mateix. A veure com surt. És la primera prova que faig. Donar una frescor i amb el romaní lliga molt aquesta part, gust de bosc, mediterrà, la nostra cuina. Amb aquesta frescura. Tenim preparat això, anem a preparar la ceba. La ceba no té res que
que explicar, simplement és el tall, no? Que un dia intentaré, ja dic, jo soc cuiner de hobby, no soc cuiner professional, Joder. Hola, bueno, la ceba, no cal dir res de l'altre món, és un tall de ceba normal i corrent, però és important el tall perquè aquí portarà molta ceba, que serà el sofregit i aquí l'impacte de gust serà el caldo, que farà el caldo, vale? L'arròs és una esponja i tot el que hi posem, si no hi posem que tingui canya, l'arròs, però si hi poses aigua agafarà aigua, però bueno, tot el que hi posem serà contundent i aquí només es tracta de ficar-hi ceba. Però és important per no trobar molt gruixuda, a mi perquè m'agrada molt la ceba, però hi ha gent que a vegades no li acaba d'agradar, és tallar-ho ben petit. La podeu ratllar com la podeu picar. Jo intentaré picar-ho amb el gabinet, vale? I un dia ja faré com una mena de tutorial com tallar la ceba bé, amb diferents maneres, noms. Bueno, i que jo aquí sembla que vagi de cuiner i a cuiner no ho soc. Bueno, cuiner sí que ho soc, estic a punt de titular-me, diguem professionalment no hi treballo, vale? Però em ve de gust donar-li un sentit als vídeos aquests que vaig penjant i ensenyar maneres... Això és una cremada que em vaig fotre ahir, que mare meva. Bueno, seguim. Maneres de tallar i donar un sentit a aquests vídeos a la cuina, no? Vale? I que em ve de gust explicar coses que necessites a la cuina, de maneres de tallar el producte, quan parles d'un biaix, què vol dir, que el tall, i intentaré amb diferents productes fer diferents maneres de tallar, amb daus, amb juliana, amb brumois, explicar tot això perquè quan jo creo un vídeo amb diàleg hi hagi una part tècnica que ja quan sentiu el nom ho enteneu, vale? Bueno, aquí es tracta de molt fineta, Bueno, així és com ha de quedar la ceba, en tacos, és important, perquè aquí ara només hi posarem una mica d'all i ja està. Ara anirem ja a engegar motors i comencem la paella. Bueno, ja estem amb l'oli calent. És molt important la paella calenta, perquè el que hem d'ensallar, la carn i el pollastre feu ràpid, perquè quedi tot el líquid a dins, no ho fem lent, que això ho hem de fer ràpid, perquè si ho fem lent quedaria massa tou i el que fa és treure tots els líquids de la carn, perquè és carn fresca, no està congelada, o sigui d'aigua no en traurà res, és de qualitat. Aquest pollastre i el conill també. Aquest conill és un pagès aquí, vale? I hem de fotre-li gas, a veure una mica més. Vinga. I ràpid feu. Ara, cosa important, i aquí, amb el romaní ja posar-li un parell de branques. Li posaré 3. I molt important és mullar el romaní, perquè no se'ls cremi. No el poseu sec. Agafeu l'aixeta, el mulleu i així no es crema el romaní. Hola companys, què tal? Bon diumenge. Un diumenge una mica mullat, passat per aigua. Avui estic fent arròs amb romaní. El que passa que hi hem posat conill, pollastre, perquè serà plat únic. Però és arròs de romaní, amb pollastre i conill. Aquest arròs va dedicat als meus pares que estan ingressats i bueno, si voleu veure la recepta sencera i la dedicatòria que li fem tota la família als meus pares la penjarem al canal de Chef a Casa, ja cap al vespre el penjarem. Vinga, va!
I ara... Vale, aquesta és la textura que ha de quedar, així, vale, cincellada, ben dauradeta, que així ens donarà gust. Vale, i ara hem de treure ràpid, ja he baixat una mica el foc. Aquest romaní que quedi amb els brancallons aquests, en tinc més, que quedin amb la carn, Vinga. Ràpid tirem la ceba, perquè està fent massa fum. Quan fa massa fum vol dir que l'oli s'escalfa massa. Vale. I vinga, remenar, no deixeu de remenar. Si veieu que la ceba agafa tot l'oli i que s'asseca molt ràpid, hi tireu aigua. Vale, després ja farem el del vi. Vale, jo ja he baixat el foc, però veieu tot això ara, quan la ceba llenci l'aigua, tot això s'ha de rentar, s'ha de treure, ja ha de quedar aquí amb la ceba, Vale, tornem a tirar romaní nou, que està moll, vale, perquè no es cremi, i vinga. Vale, portem 10 minuts amb la ceba i això és una dansa, i una oloreta brutal. Molt important, no sé si se sent prou bé que tinc el foc. Vale, això és important, això, no? Que vagi agafant aquest aroma amb el romaní, vale? I constantment no deixeu que es cremi, perquè es podria, encara ha tirat, o sigui, primer el que ha fet la ceba és treure i després ja ha començat a treure l'oli, vale? Agafar aquesta foscor, que és de l'oli del conill, vale? I ara el que li tirarem és, la deixaré assecar una mica més i no parar de remenar. L'extractor està engegat, abans no em sortia prou l'extractor. Espero que se senti bé. I tirarem el vi blanc, vi sec, no dolç. I tiraré d'aquí res, 5 minuts màxim. Vinga, va. Ja tinc l'all talladet, 2 allets, així en quadradets, perquè m'agrada, vull que es fregeixin amb aquest tamany, que hi doni més aroma, perquè ja veieu que només tindrem la ceba, el romaní, l'all aquest i el caldo. El caldo ja el tinc, que ja està bullint, i crema, i ara li tiraré sal i pebre, i bueno, això ja està quasi, quina oloreta. Vale. Ja li tiro el vi blanc, sec, torno a repetir, sec. I ara tot això s'ha de reduir, ja sabeu el per què s'ha de reduir. Jo sempre repeteixo, em mol una mica, però al final, per això fem els vídeos, no? S'ha de reduir per treure l'alcohol i que ens quedi l'aroma del raïm, els sucres del raïm. Ara si tiréssim l'arròs aquí, amb l'alcohol agafaria un aroma més àcid, que és l'alcohol, el que hem de fer és reduir. Va, que això anem en bon camí, Ara veieu que encara està amb el líquid, però ara li tiro l'all. Aquí amb un raconet, que està més sequet, i la funció que ha de fer l'all és més d'aroma, així grossuet. Molt petit no, per mi dona més gust així. 5 minuts així ja el puc barrejar. L'arròs, jo tinc el problema que fa molts anys que treballo amb arròs i jo ja molt vaig a ull, però bueno, ara per trobar una lògica sí que explicaré una mica la qualitat d'arròs, que és l'extra. Després tenim el bomba, que aquí en aquest cas aquesta paella és millor l'extra. La bomba és més per caldosos, coses més cremoses, o sigui que accepta més líquid. Ja faré un tutorial explicant de diferents arrossos que hi ha, fins i tot introduint arròs japonès, que jo vaig fer un curs i bueno, no és que sigui un gran expert, però bueno, conec l'arròs.
Risotos, i bueno, ja explicarem en diferents arrossos que hi ha, vale? Però per mesurar l'arròs, jo us oriento que després l'experiència mana, Espera, que baixo el foc. Mira, veieu? L'estem reduint. Això ja, res, 3 minuts ja tiro l'arròs, Veieu com està ja l'all? Mira, mira, mira. Això és important, Després ja vindrà el caldo. Vale, tornem on anàvem. Què heu de fer? Doncs molt fàcil. De l'arròs que feu, que poseu, i que la pregunta és, però quan posem per cap? Doncs calculeu per plats normals 100 grams. Jo conto més. Jo, per exemple, aquí som 4, però perquè estic jo que tinc un bon sake, perquè a mi m'agrada molt l'arròs, jo conto mig quilo, vale? I una mica més. Sempre faig aquella i mica més. Vale? I d'aquí doncs, jo tiro el caldo a ull i clar, això jo com ho graduo, com ho faig per explicar-vos-ho. Doncs mira, hi ha una forma, amb arrocs d'aquests estil secs, què tenim aquí? Aquí tenim una base, vale? Molt ampla, que ja li tirem el caldo calent, però ha de bullir ràpid i en 10 minuts, més o menys, quan comença a treure el cap l'arròs, baixem el 50% del foc i després anem graduant perquè volem que sigui sec, vale? I què passa? Que costa gestionar això amb el caldo que fem, perquè aquí el vapor surt molt ràpid, evacua molt ràpid, es redueix molt ràpid el caldo, doncs això hem de graduar. Doncs una cosa per clavar-la i després aneu jugant amb el foc és, del que poseu d'arròs, per exemple aquest pot, jo he posat aquest pot, heu de tirar 3 aquí, no 2 i mig i 2 que surt, no, feu-me cas, 3. O sigui, poseu la quantitat que creieu vosaltres, que sigui mig quilo, que sigui una mica més que dic jo, vale? Després el caldo poseu 3 vegades a la mida d'on heu tirat l'arròs, O sigui, una porció d'arròs, 3 de caldo. Vale? I sobretot sigueu estrictes amb els 10 minuts. Vale? Els 10 minuts de l'arròs. Quan passi 10 minuts ja baixeu el foc al 50% per aconseguir el que aconseguirem avui, nosaltres. I després ja anirem decidint, ja veureu que us aniré explicant, perquè clar, jo ho rup i en 20 minuts ja la tinc sobre la taula. Però ho farem diferent, aniré explicant sorolls, l'arròs quin moviment fa, què hem de fer, si hem de voltar o no hem de voltar, intentaré a veure si sóc capaç d'explicar-ho bé. Vale? Vinga, fins ara. Vale. Ja he tirat l'arròs, i ara a remenar i rossejar tot, que quedi tot impregnat del que hem fet, vale? I intentar fregir una mica l'arròs, que és el que ens ajudarà que després se separi. Veieu que té una blancor ara? Mireu, veus? Veieu aquesta blancor? Ja veureu que d'aquí un rato que la perdrà. Vinga, fins ara. Una altra cosa que hem de posar és una mica de safrà. Posem-la aquí en un racó, que fregeixi, res segons, perquè agafa més aroma. Vale? I ja podeu barrejar. Bueno, el que deia d'abans del color veieu que ha canviat, que és com transparent. Està com un... Bé, transparent no, però fa com... A veure si es veu bé. Que queda com de vidre i al mig té el punt blanc, doncs aquest és el punt, Ara hi tiraré caldo ja. Vale, he tirat el caldo. Abans de tirar el caldo he tirat el conill. Vale? I no hi he engegat, però ara ho explico. Això ja porta 2 minuts amb el caldo. Veieu com bull? La gràcia és que bulli així. Ja dic que això és molt important haver fet amb llenya. Que aquí en gas no serà el mateix, el tema aroma... Però bueno, ja he tastat i... Déu-n'hi-do, està bo. Vale? I ara així 10 minuts. Vale? I després baixem el ritme. Veieu que ja treu el cap? Ja fa 8, 9 i mig, 10.
he baixat ja el 50% al foc i tranquil·litat, anar clavant. Si veieu aquí les vores, encara hi ha el líquid, L'important també és fer el que jo li dic el swing, fer la ballar una mica. Encara no fa soroll, el soroll de l'arròs és un com si plogués, i jo pararia una mica, veieu, el foc, que ja li he baixat. Això és el gran, el baixeu una miqueta, perquè vull que quedi tota una làmina. No és allò que a vegades fem 2 dits d'arròs o 3 i tot junt, i vinga, i la gamba, i tot a sobre. Aquí es tracta de farem un llit d'arròs, ben finet, amb una paella grossa, perquè aquesta paella és grossa per 4 persones. Bueno, per 5. Aquí menjaríem amb aquell mar muntanyes que a vegades fem, aquí pots menjar 12 persones. Doncs no, vull buscar aquest llit. Veieu que no n'he posat ni colorant ni res, segons l'enyora li he donat un toc, però serà guai. A veure com acaba. Bueno, he tardat una miqueta a connectar, va gravar perquè estava connectat en viu a Instagram, i veieu que encara va bullint, això és important, veieu? Encara té caldo. Hem d'anar fent aquesta dansa. I això, res, 3 minuts i ja a taula, Vinga, bon profit. Bueno, això és el final i vull que sentiu el soroll del final de l'arròs. Aquí encara hi ha una mica de caldo que ja baixarà. El que faré és pagar el... així. No sé si us sentiu. Espera. Sentiu el soroll? Aquest és el punt, veieu? Aquesta textura, això d'aquí, que es pot aconseguir amb el forn, Això no és cremat, és una mica sucarrat i el que fa és augmentar els sabors. I ara sí que haig de parar. Si volgués ensucarrat ara hauria de tirar una mica d'oli així, res, aguantar 3 minuts, anar provant que no s'enganxa i fa una crosta, que es diu el sucarrat. Però això a mi m'agrada més a la de marisc. Aquí que és més muntanyero, això, ara per exemple jo faig un arròs de muntanya amb botifarra negra, cansalada, ara hi tiraria uns cigrons d'aquí de la Noia i brutal. Ara hem de deixar reposar 5 minuts, parem taula, fem una mica de... Bueno, això és una paella dedicada als meus pares que ara estan ingressats, el deixeus, pel cony de merda aquest de virus. Doncs us dedico aquesta paella que d'aquí un temps ara us toca agafar força, sortir d'aquesta i d'aquí un temps ens fotem la paella aquí amb un bon cava. Podem fer aquesta de romaní, podem fer la del bosc, o podem fer el que vosaltres vulgueu, però aquesta per mi és molt important. Jo és una recepta que vaig fer ja pensant en la cuina nostra, que és l'arròs, és el producte que primer vaig començar a cuinar, i el romaní, que és representant de casa, perquè ja que els avis, els padrins i tots venen del bosc, que han treballat al bosc, nosaltres sempre hem estat al bosc i crec que és important el romaní. Bueno, parlant d'aquesta paella és més tot que fer amb foc de llenya, és molt important, però perquè avui està plovent és impossible per les instal·lacions que tinc jo, i jo m'he buscat la vida per donar un toc aroma. Això són invents meus, que doni un aroma més fumat, que aquí a casa aconseguirem.
vale? Un toc de llenya, no gaire més, sinó aquest fum aromàtic el distribuïm una mica per tota la paella, veieu? I això li dona un toc fumat. Vale? I res per vosaltres i bon profit.